El Teatre Municipal de Banyoles va tornar a acollir aquest cap de setmana el tradicional espectacle benèfic de la companyia Teatròlix per recollir fons per l'Associació contra el Càncer de Banyoles. Les dues entitats fa anys que col·laboren estretament, però amb l'arribada de la pandèmia el 2020 el projecte va quedar en stand-by. Aquest 2022 s'ha recuperat programant per primera vegada tres sessions i pràcticament s'han omplert totes. Estan dos anys, aquests dos anys de pandèmia, que tots tenim un punt 46 una mica raros. Vam dir que volíem tornar-ho a fer, però volíem tornar-ho a fer amb el teatre, diguéssim, en plenes condicions. I bueno, el 2022 es va donar doncs, la possibilitat de fer-ho. Vam fer, vam començar amb un dia, vam emplenar, vam fer dos dies, vam emplenar. Aquest any ens hem atrevit a tres dies. Gràcies a Déu tenim els tres dies pràcticament plens. Gràcies a la solidaritat de tots els que estem avui reunits, l'Associació contra el Càncer de Banyoles i de Girona, de la província, pot seguir ajudant a més de 4.000 persones cada any a tota la província de Girona, entre malalts i familiars, a través de tots els seus departaments d'assistència social, fisioteràpia, teràpia psicològica, logopèdia i acompanyament del malalt per part del nostre equip de voluntaris. Aquesta vegada la companyia banyolina havia preparat el muntatge titulat La Cita, una comèdia clàssica d'embolics dirigida per Jordi Angelats i representada per sis actrius que s'estrenen en el teatre: Maria Teresa Gaiolà, Dolors Gratacós, Olga Ros, Rosa Gifre, Dolors Isern i Marilén Tarrés. La història principal transcorre a la consulta mèdica del doctor Puig, que es pot convertir en un camp de batalla quan no s'ajusta bé l'agenda, i hi coincideixen la dona, l'amant, la querida, la massatgista i l'últim liga de Tinder. La vetllada va comptar amb la col·laboració i participació del jove mag de la comarca Pau, que amb els seus números de màgia va amenitzar l'inici de cada funció. La Cita es va poder veure divendres a les 8 del vespre i també dissabte a la mateixa hora, així com diumenge a les 7 de la tarda.